Soc l'Asla, tinc 18 anys i vaig participar al programa de Noves Oportunitats l'any passat a Lleida. Jo aquest programa el vaig trobar per internet, vaig contactar amb ells i va ser tot molt ràpid, em van fer una entrevista i sí, vaig entrar al PFI d'Administració. Ha estat molt bé, l'experiència ha sigut molt bona, m'han portat molts bons companys que a dia d'avui encara els conservo. No tenia la confiança de que em vagi bé amb els estudis i doncs elles me van donar un suport, a mi i a tots els alumnes. Gràcies a Noves Oportunitats he seguit estudiant i he trobat un bon lloc de treball. Jo ja he trobat la meva oportunitat. I tu?